I saps per on s'entra? Que no sóc cap lladre, eh? Quantes portes que té aquesta casa? Sí. Les ha fet el meu anell. I sembla que aquest que portes posat tu té el poder de trobar la que permet travessar la barrera. És curiós. Us faré els honors, a tu i a l'anell. Amb permís. Una vegada ja hi vaig ser, en un lloc com aquest, que no sabia ben bé on era. Com va ser? Potser era un somni. Ah, era un somni. Kirio! Torna a ser el Quatre Ulls! Calla, que no li agrada que li diguin Quatre Ulls. Què? No! És en Kirio Karasuma! Oh. Seguit a Soris! Kazune! Llampec diví! Què? On deuen rebre les visites? Pel que veig, aquest anell que portes té un poder que no m'esperava, que no havia previst. Digue'm on són, en Kazune i la Karin. Hauràs de prendre una decisió. T'uneixes a mi. O t'estimes més que et prengui l'anell? Contesta'm què decideixes. Kazune! No puc aguantar els seus atacs. En aquesta situació, l'únic que podem fer és donar-li els anells. Li vols donar els anells? És l'única sortida que tenim. Karin, ara mateix no podem fer res més. Però què dius? I què passarà amb la Himeka? Es desfarà de tu i tot, que no ho veus, home? Ai, mira, no sé si creure't. Ja hi pensarem després, en la Himeka. Va, l'anell. Karin! No, tu no ets en Kazune. Amb què em surts, ara? Hi ha un insecte i no has tingut gens de por. Quina por, quina por, quina por! I a més, per molt complicada que fos la situació en Kazune, no li fallaria mai a la Himeka. Que poquet que m'ha faltat per aconseguir l'anell, que poquet. Es pot saber qui ets? Ah, el Quatre Ulls disfressat de Kazune! Com t'ho he de dir que no suporto que em diguis Quatre Ulls? Sóc en Kirio Karasuma! Què? Un moment. Ostres! Allà hi ha un Quatre Ulls i aquí n'hi ha un altre, com pot ser? Esclar, tu deus ser el germà petit! Ai, no, la teva germana bessona era la Kirika, per tant... Ai, deu ser que hi havia un altre germà. Éreu trigèmins? Què? Quants germans éreu?
On és la Karin? Doncs... ara mateix podria haver desaparegut per sempre. No em facis riure! Em sap molt de greu, però no em penso unir a tu. Però si vols em faré del Consell d'Estudiants. Després de veure això, no sé si em diràs el mateix. Karin! Kazune! Abans de dir que no, pensa que és com si ja estiguessin morts. Ei, Karin! Karin, on és? Kazune! Ja només és qüestió de temps. Facis el que facis, no em podràs convèncer. Et penso liquidar. Però si ni tan sols ets capaç de transformar-te en Déu. El poder d'aquest anell és massa gran per una persona com tu. Ara només pots fer una cosa. Va, dona'm l'anell i salva'ls-hi la vida a aquests dos. Kazune! Kazune! Karin, vigila! Au, va. Què fas? Molt bé, Kiryu. Te'l donaré. Ben fet. Al capdavall també pot ser que no tingui cap poder ocult.